Seguim acompanyant processos de l'àmbit acadèmic de molts joves que són brillants, però que necessiten aquesta oportunitat per aconseguir la seva fita, que és la finalització dels seus estudis universitaris. Amb aquesta primera edició, des de l'àmbit de la biologia, de l'informàtica o de l'industrial, aquests joves marquen el camí al que serà les noves generacions de beques Joves Talent a l'àmbit de Catalunya. Estem molt contents i molt orgullosos de poder-los acompanyar, ja no solament des d'aquest àmbit acadèmic, sinó també emocional, en el que serà, sense cap mena de dubte, una aventura que és la finalització d'aquests estudis. L'oportunitat que ens han donat la Fundació Akbar és la de premiar l'excel·lència, que a vegades no es valora tant i, ostres, que valori això és molt important i també s'agraeix molt. Destaco el recolzament que tindré al llarg de la carrera per seguir amb el meu interès i la motivació que això em genera. Doncs jo destacaria primerament 3 punts molt importants, que seria, primer que tot, l'ajut econòmic, després el reconeixement que et donen per el teu esforç i, sobretot, el reforç que et donaran durant la carrera. D'aquesta promoció en vindran més, però el més important és que puguem donar oportunitats a joves que tenen un expedient acadèmic brillant i que solament necessiten aquesta oportunitat. Aquest és el compromís d'Akbar amb aquesta promoció de beques Joves Talent, que estem molt contents de celebrar avui l'entrega de diplomes.